Bellem, ja, ik wil het. Tots de darrere aquest arc que ha sortit a la plaça de l'escapada, molta gent està allà de després va de Llana i tota la gent va de Neves. Volem anar cap a l'Ajuntament, llavors voltam a mà dreta, pujant cap a la granja i vam voltar en el carrer del Vi. Tot això, tota la ruta està marcada en terra en color vermell. Després del carrer del Vi, volem anar cap a Catraules d'aquesta carrera. Bueno, també volem donar les gràcies a tots els clubs, a part de... La presidenta, vol dir unes paraules. Bon dia. Moltes gràcies a tots els que heu vingut aquí i res, nosaltres donem les gràcies sempre a l'Ajuntament i a l'associació que ens convida perquè enguany, bé, celebra sempre el cap conferència general i nosaltres hem volgut que cada nit de cada pot de la nostra poble estigui sense lloguetes. Per tant, hem fet aquesta petita recollida de lloguetes i vull donar les gràcies a tots els que heu col·laborat. Moltes gràcies per convidar-nos. Una altra associació que col·labora en aquesta cursa solidari, l'associació del Descanse, de Campos, que vol donar les paraules, la presidenta. Gràcies a tots i fins l'any que ve. Molt bé, nosaltres tot el dinem per ells. Possible tota aquesta cursa un any més i ara com si no, pues, el seu regidor d'esports que vol dir dues paraules per ser gent d'aquí, per aquesta organització. Dues paraules, per favor. Regidor d'esports, Jaume Vidal. Bon dia a tots. El més important que fem poble, la solidaritat per tots i tinguem una bona festa i molt d'any de tots. Molt bé, vinga, un aplaudiment per l'Ajuntament nostre. Que som ara. Direm dues paraules. A veure, el que pensen de fer aquesta cursa solidària. Sí, vinga, dues paraules. Perquè penseu que no hi haurà cap nin que es pugui quedar sense juguetes i ningú que hagi de menester aliments que també no pugui tenir-ne. Moltíssimes gràcies i esperant que cada any pensem el mateix. Moltíssimes gràcies a tots. Presidenta.
Sí. Tenia un darrere l'altre, però buf. Oye. Vinga, que fort aplaudiment per la nostra batucada!
Tu, ya está. Bukan masuk agut. No, tak kesemu. Ah, sí? Què t'ha escoltat això? Jo, molt bé, m'encanta la batucada. Sí. Jo de la carrera? La carrera, pues, és una cosa molt guapa que se fa cada any i que considero que s'ha de seguir fent. Va bé, bon assumpte. Hola, Sebastià. Com va? Bé. Sí. Eh? Sí. Vinga, vingui. Troba'm Can Lluís.